Som a Horta, un municipi independent, fins que es va agregar a Barcelona l'any 1904. Aquest fet va marcar la seva història i el caràcter de barri diferent que ara té. Horta-Guinardó és el tercer districte amb més superfície de Barcelona, després de Sants Montjuïc i Sarrià-Sant Gervasi. Avui farem un passeig pel camí particular d'un mag de la paraula, un home que tot el que escriu o diu sona bé. Escriptor, comunicador i enigmista, ell és el Màrius Serra. Què tal, Màrius? Hola, Mabel. Com estem fent el talladet? Un talladet, sí. T'acompanya per això? Sí, sí. Un tallat, sisplau. Deia que ets enigmista. Ah, sí, Què significa aquesta paraula? Això sempre ha provocat algunes confusions. Jo ho vaig prendre d'Itàlia, del país de l'Andrea. Bon dia. A Itàlia és molt popular l'enigmística, que és la ciència de fer endevinalles, mots encreuats, xarades. Doncs hi ha una revista molt popular que es diu La Settimana Enigmística, que compren fins i tot els italians quan se'n van de vacances perquè volen fer encreuats, no? Aleshores, jo ho vaig agafar d'aquí, vaig dir, home, jo faig això, per tant, soc enigmista, i el primer any de publicar a l'Avui articles sota enigmística, em criden per fer una conferència d'enigmística. I jo me n'hi vaig, en una sala de jazz que hi havia allà al carrer Gelabert, es deia Braxes, que deies, carai, que maco, no? I començo a parlar de jocs de paraules i tots callats, no? Un quart d'hora, 20 minuts, i feien unes cares, la gent, i jo pensava, cony, no sé què passa, però tal. I aleshores, bé, pregs i preguntes, comencen a aixecar la mà, i diu, però a veure, això de l'enigmística, quan parlarà vostè dels ovnis, de les bruixes, de la cosa esotèrica, no? Vaig dir, no, no té res a veure, això. Res a veure. Però t'agrada o no? Sí, que et defineixin així. Sí, no, de fet, és un ofici, eh? Qui fabrica enigmes, diguem, és un enigmista, això està clar, sí. És de rutines, perquè a vegades estàs aquí assegudet, al Foment Hortenc, ets de rutines, de fer el tallat al matí, comences així, engegues molt d'hora o no? Engego molt d'hora. A veure, soc de rutines, d'alguna rutina, perquè soc molt caòtic en general, és a dir, mai no faig el mateix. Un dia difícilment faig el mateix. Evidentment, dins d'una temporada, si els dimecres tinc ràdio, vaig a la ràdio, oi? Però no en soc de rutines. Ara bé, l'esmorzar, que engego molt més d'hora, quan el Foment encara no és obert, en un bar d'aquí del barri, la Vitamínica, a les 8 m'estic clavant ja un entrepà, un bitxi, un entrepà de pernil, diguem, pantomima, un bitxi i un tallat, no? I aquí, ara, aquests últims anys, sí que hi vinc, perquè tinc una filla que fa teatre aquí, i no sempre, però molts divendres sopo aquí. Ara pensava, aquí a Horta, Santiago Rossinyol, Roser Capdevila, Joaquim Carbó, tu mateix. Hi ha molta gent de les arts, de les lletres, que està vinculada d'una manera o altra a aquest barri. Què creus que fa això, Màrius? Home, Horta té una història, diguem, bastant rural, bastant separada. De fet, ara ha fet 100 anys, 100 i poc, que està incorporada dins de Barcelona, i aquest punt de tranquil·litat, és a dir, hi ha hortencs nadius, però també n'hi ha hagut que han vingut a buscar la tranquil·litat aquí. Fins fa uns certs anys el Capitán Trueno va néixer a Horta, diguem, el Víctor Mora estava aquí molt a prop d'aquí del Foment. També tenim un ministre de la República Francesa, senyor Valls, que és hortenc, fill d'un pintor també il·lustre, etc. No ho sé, jo trobo que és un barri molt inspirador, en el sentit que manté la connexió a la ciutat, perquè evidentment en forma part, però també que manté una certa tranquil·litat. I molta gent, quan de vegades els portes, diu, no hi havia estat mai. És que hi has de venir, diguem, no és mai de pas, no? I en aquest sentit és una Barcelona una mica anòmala, una mica dels marges. Aquí s'acaba la ciutat, no? Ha plogut dins un bosc d'alzines, sitges cobertes de molsa, falderes salvatges, rotes humides. El Foment Hortenc és on som. Sí. Per què es vull començar el teu camí particular aquí? Què té aquest lloc?
Doncs mira, jo aquí al Foment hi vaig entrar per gràcies o per culpa de ma filla, diguem, no? I vaig anar a fer una conferència en un centre d'aquí d'Horta, a la Universitat de la Gent Gran, tot de Iaiones, i aleshores la gent organitzadora em va dir: «Vostè no té fills? Vostè...» I, hòstia, jo tenia una nena de 5 anys, devia tenir ma filla, 4 o 5 anys, no? I vaig dir: «Sí, tal. Doncs l'ha de portar a fer els pastorets». Els pastorets, i sí, el Foment hortenc, tal. Total, que vaig venir aquí, i quan hi vaig entrar, per primera vegada, en aquest cafè, me'n recordo, amb aquesta barra, amb aquesta fusta, vaig ensumar i vaig recordar mon pare, que ja havia mort, i que ell anava sempre al casinet, no sé què, per mi era com un mite, i aleshores, de sobte, em vaig sentir pare. D'altra banda, el Foment hortenc, com els Lluïsos, com l'Ateneu en menor mesura, formen part d'una Barcelona ateneïsta de fa 100 anys, també una Barcelona molt bulliciosa, del primers del segle XX, en el qual es formava una cosa que jo aprecio molt, que era una cultura de caire popular i col·loquial, però una cultura de societat civil, és a dir, del lleure, perquè es fan activitats musicals o de teatre, com passa en moltes viles de tot Catalunya o del País Valencià, de molts indrets, les bandes, per exemple. Aquest tipus d'activitat, que és una activitat cultural, social, però no és reglada ni molt solemne, i sobretot no és dirigida. No és dirigida pel poder, no és dirigida, no està marcada. És una mica allò el que... És de poble, això, de barri, que és a Caliu, no? Sí, i això a mi és el que em va treure, perquè, clar, jo vaig néixer a Virrei Amat, que és molt a prop d'aquí, però allà, a Nou Barris, no tenia aquest teixit. De fet, quan jo hi vaig néixer estava totalment canviant i creixent, tot el que va ser el meu barri de petit, i aleshores de sobte vens aquí a Horta i clar, té una estructura de dir, hosti, no sembla que estiguis a la ciutat on vas néixer i estàs a 1 quilòmetre, no? I això em va treure, sí. Màrius, no he pogut tirar un Cicerone millor perquè m'ensenyi Horta, Ves que ho tens, Home, el tinc molt interioritzat, molt passejat, molt trepitjat i molt viscut. Vols que passegem una mica o què? Sí, cap on em portes ara? A tu t'agrada fer safareig? M'encanta, no ho coneixes? Doncs anem a veure els safarejos. Doncs vinga, anem. Màrius, això no sembla Barcelona. M'agrada que em diguis això, perquè quan vull portar algú per sentir aquesta frase, el porto aquí, al carrer d'Aiguafreda, aquí als safarejos. Que no ho sembla? És que no ho sembla, No, és que sembla que, no sé, som un altre món. Doncs som a 3 minuts del Passeig de Maragall, amb tot el que això implica de transports, de moviment de gran ciutat. Jo visc aquí al darrere, però tampoc no tinc aquest entorn. I, en canvi, això és un carrer en el qual es conserven alguns dels antics safarejos d'Horta, no? Llavors, tens la sensació de ficar-te realment al pati d'aquesta gent. De casa d'ells, clar. Perquè ells tenen la casa aquí i tenen el pati al davant, que era l'antic safareig de les Bogaderes d'Horta. Aquí hauríem passat moltes coses, Home, sobretot es feia safareig, És a dir, aquí quan Horta era una vila independent, una de les grans activitats, diguem, de la vila, a part de la qüestió agrícola, que per això es diu Horta, que era molt de pagès, eren les Bogaderes. Aquí es netejava tota la roba bruta de la burgesia catalana de Barcelona. Aquí, concretament en aquest carrer, I aleshores aquí es feia safareig, venien i la dita molt estesa a tot arreu, de dir ai, quanta roba i quan poc sabó, i que neta que la volen, i que bruta que la porten, era l'habitual d'aquí, a les Bogaderes. Quina gràcia, Això es porta realment al passat. Quin és l'encant d'Horta, de tot el barri? Clar, jo soc molt poc objectiu perquè n'estic enamorat des de fa molts anys, tot i que no hi vaig néixer a la plaça Virrei Amat, oi? Però anava a estudiar als Salesians d'Horta de ben petit. I jo, el que em va atreure, el que em sedueix, i jo crec que continua sent el seu principal encant, és que té racons que et transporten en el temps i en l'espai. En el temps perquè són antics, que això succeeix en altres llocs, però també en l'espai. Aquesta frase que tu has dit, això no sembla Barcelona, molta gent t'ho diu, no? I és lògic perquè també dins de l'estructura de Barcelona és un barri de frontera.
és a dir, hi has de venir expressament, no és de pas, no és de pas. I això fa que mantingui encara un cert aire, i qui diu horta diu llocs específics com la Clota, per exemple, que és un indret que fins fa 4 dies, i encara ara, doncs hi pots trobar tomaqueres, hi pots trobar horts, i estàs dins de Barcelona, tot i que ara s'està en renovació, com el Carmel, que està aquí al darrere, i que és tota una altra estructura que era totalment rural fins als anys 60, en el qual es comença a construir d'una manera gairebé caòtica, però meravellosa, meravellosa, i per tant té aquest punt una mica de desconegut. Tanta liró, tanta seducha, mi niña, rumba d'amor. Tanta lirí, tanta leré, tanta seducha, mi niña. Jo tinc la sensació que tu ets una mica hiperactiu, entenc, en el bon sentit de la paraula. Quan a treballar, no? És l'únic sentit que té, no? És bo, no? Sí, bueno, hi ha gent que diu, és molt hiperactiu. No, jo crec que jo també ho soc, vull dir que és una mica, no?, aquest nervi que et porta i que et mou. I jo no sé si un barri com aquest et proporciona la calma que tu necessites per la teva feina, eh? Té un punt de contrast, és evident, és evident. Jo treballo a casa, he treballat sempre a casa, llavors jo no sóc d'anar dalt d'una muntanya, de tancar, no ho necessito, això. Ara, una mica de calma, sí. I sobretot la sensació de poder passejar per al teu barri, com és el cas, allò surts a mig matí, pel que sigui, en quotidianitat, un dia de cada dia, és meravellós. Això és un contrast bo. I tu què creus que li has donat a Horta? Home, jo crec que parlem d'allò que estimem. I, clar, jo Horta me l'estimo perquè és on visc i en rebo cada dia doncs moltíssimes coses, no? I el mínim que es pot fer és ensenyar-la una mica. El millor d'Horta, de tota manera, t'he de dir que són els hortencs. Ahí anava. I les hortenques! Com són els veïns i les veïnes? Doncs, en general, jo et diria que bastant peculiars, no? En el sentit que baixen a Barcelona, encara, sobretot la gent més gran, diu, baixen a Barcelona, però n'estan... Jo no crec que sigui un cofoisme, no és que diguin que Horta és el millor del món, però hi tenen un vincle especial, perquè s'hi reconeixen, no? Clar, hi ha llocs que els falta una mica la identitat, o la identitat es construeix, com tot, i per tant barris molt més nous. Jo vaig néixer a Nou Barris, i Nou Barris té la seva identitat, però construïda més recentment, no? A Horta, clar, la línia és molt més gran. Abans que us he portat al Foment Hortenc, tu vas allà i dius 1867, hi ha una llista dels socis, no? I mires, hi ha cognoms que encara hi són ara, no? I dius, carai, realment hi ha un fil de continuïtat que és lògic que caracteritzi, no? Algun enigmarius o superenigmarius o algun mot encreuat dels teus ha sortit d'aquí, d'aquestes escoltes als bars i als carrers i a les botigues? Sí, de passejar. De passejar amb moltes idees, però sobretot de parar orella, no? Jo crec que, a veure, jo fonamentalment sóc escriptor i crec que qualsevol escriptor ha de tenir les orelles molt parades, perquè si no et pots quedar tancat en les teves elucubracions, diguem, en una abstracció. I cal abstreure's, evidentment, no? Però si no hi ha una connexió, de vegades fonètica, i a mi la llengua és que jo no puc parar. Jo, si vull llegir o vull estar, m'he de posar música, m'he de tapar les orelles, perquè a la que porto l'oïda així sento mitja conversa d'aquí, una cosa que diuen per allà, els nous veïns d'Horta, que naturalment... Veient? Sí, molts. Ara totes les botigues xineses venen estelades. Han venut moltes estelades. Dius, s'han tornat independentistes? No, és que en venen molts i estan pel negoci, no? Doncs escolta'm, aquests també els escolto jo, i els paquis, i tenim de tot, A Horta tenim de tot. I m'agrada molt veure com evoluciona, diguem, com aquest coixí sonor va canviant, però com encara manté una identitat que el fa dir, soc d'aquí, no? A darrere sa murada, una duna muntellada, a s'oasi, ses palmeres, treuen dàtils per encara. El carrer d'Aiguafreda és un dels llocs autèntics del barri, però hi ha d'altres. Just a la cruïlla dels carrers d'Horta i del Vent hi trobareu la Biblioteca Horta Camp Mariner, antiga masia Camp Mariner que data del segle XI. Molt a la vora s'hi troba la plaça Eivissa, antiga plaça del mercat de la vila d'Horta. Una plaça amb l'encant de les places de poble i on s'hi fa vida de barri. A la part més propera al carrer Fulton s'hi pot veure l'estàtua eivissenca, un homenatge a la dona de l'illa d'Eivissa. Les terrasses dels bars ajuden a donar color a la plaça i a la seva part alta, sobre el carrer d'Horta, trobareu el Quimet d'Horta,
un bar amb més de 80 anys d'antiguitat, un referent del barri amb permís del Bar Prats, un altre clàssic instal·lat al cor del nucli antic. Però, sens dubte, una de les icones d'Horta és el campanar laic. La gent el coneixia com la Torre de les Noies, perquè l'Ajuntament es va fondre els estalvis amb les dues campanes de bronze. Una entitat bancària el va comprar l'any 45, el va derruir i en va construir un de nou l'any 50. Un nou campanar laic que forma part del paisatge hortenc. Màrius, on som ara? En quin racó d'Horta? Som en un poema, dins d'un poema. Això ja és? Som sota la part final del poema visual que Joan Brossa va fer pel Velòdrom Olímpic d'Horta. No? Som sota el Parc del Laberint, just damunt de la Ronda, que la Ronda de dalt talla una mica, però Horta, per entendre'ns, ajardinada. Clar, estàs aquí realment i pots estar aïllat de la resta del món, no? Tot i que estem a tocar de la Ronda, com tu deies. Sí, molta gent... Home, ara hi ha zona universitària molt a prop, hi ha un públic jove, diguem, més transitat. Aquí al Velòdrom també s'hi fan concerts. Jo aquí vaig vindre a veure els Dire Straits, per exemple, a la seva època, i vaig vindre a veure Los Reyes de la Rumba, que era el Chipén, el Paret, el Ramonet, tots els Manolos, tota aquesta colla. Tu tens un punt rocker, eh? Sí. I has tingut un passat, també tots tenim un passat, Tots. però un passat de música també, eh? Sí. De fet, jo anava per músic. Va haver-hi un moment, als 14 anys vam muntar el primer grup amb uns companys d'aquí dels Salesians, no? I vaig estar així fent 2 o 3 grups fins als 18. Però vaig acabar triant escriure, tot i que jo era teclista, jo havia estudiat de nen al Liceu, música clàssica, diguem, fins a 5è, i per tant tenia formació de teclista, però a mi el que m'interessava era el rhythm and blues, el rock també, tota la música d'arrel bastant anglosaxona. Sí. Barcelona teva de petit? Perquè tu vas néixer a Nou Barris, els pares tenien una sabateria, una casa de calçats, una botiga de sabates allà a la plaça Virreina, no? Com es deia la botiga? La botiga es deia Calçats Virreina, com si fos el Palau de la Virreina, perquè era la plaça Virrei Amat, diguem, eh? Sí. I ara 2 coses d'aquesta part biogràfica teva que m'agraden molt. Una, que tu dius, has dit moltes vegades, que eres un nen de pis. Què vol dir ser un nen de pis? Doncs, esclar, jo sóc el primer de la meva família que neix a Barcelona. És a dir, mon pare era de la Segarra, ma mare és de Vilanova i la Geltrú, i aleshores tenien un altre entorn, un entorn de poble. Quan es posen a viure, i neixo jo, diguem, en un Nou Barris creixent i canviant, la ciutat és una mica una amenaça per un nen, no? És massa grossa, massa plena de desconeguts, i aleshores tens la sensació que no vas a fora a jugar. Jo sempre... Un nen de pis és aquell nen que jugava al pis amb amics o quedava però al pis, i si sortia anava amb l'àvia i tornem, no allò d'anar pels carrers com passen als pobles, no? Ara, tot i això, la sensació de viure en un lloc canviant també era molt fascinadora. Jo tinc una imatge, ja més de l'adolescència que no de l'infància, de Nou Barris extraordinària, que era una casa del carrer de Cartellà que em tenia fascinat, no? Era una època que jo començava a sortir de festa, llavors tornava a altes hores de la matinada, o no tan altes, no? Però havent ingerit alguna mena de líquids o d'altres, però bé, com fem quan anem de festa. I jo tornava i passava per allà i veia aquella casa i veia totxana vermella, no? I, hosti, està bé, està bé. Una altra nit, al cap d'uns dies, no sé què, tal, passava per allà i veia rajola valenciana. I dic, hòstia, però aquesta casa jo no l'havia vista, que... Un altre dia tornava a passar per allà i estava tota blanca. Les finestres eren més grosses, més petites. Quan ja començava a dubtar de la meva pròpia salut mental, un bon dia vaig decidir passar-hi de dia, perquè es veuen més clares les coses. I vaig descobrir què passava, no? Era una escola de paletes. Era una escola de formació professional que feia les pràctiques sobre el seu propi edifici i allò era un edifici mutant, no? I després hi ha una altra cosa de la biografia, anem a dir dues, això de ser un nen de pis. L'altra cosa biogràfica que m'agrada molt és què va passar amb aquell magatzem de sabates on tu, jo no sé si vas començar a aprendre a llegir i a escriure allà, classificant sabates, i què et feia fer les pares? És un punt també molt novel·lesc, A mi, o sigui, jo vaig treballar i vaig tenir sensació de treball des de ben petit, no? Els dissabtes sempre anava a ajudar.
Llavors, clar, com que era molt petit no em volien deixar sortir a vendre, perquè un nen Del aquí taulell. cap a dins. Llavors jo em vaig posar a classificar les sabates per números, per colors, el magatzem, i m'embrutava, i era un món, sí, realment una mica peculiar, no? Però era un món de portes endins, fins que vaig fer 12 o 13 anys, ja donava més d'això, llavors ja em van... Senyora, llavors t'he de dir que vaig sortir, vaig passar una adolescència una mica calenta, eh? Home, perquè perdona, les senyores fem aquesta- venien amb faldilla Sí, això és així, com tu, curta. venen Aixeca'n la peu. sabata i tu allà... Tu allà! Sí, senyora, sí, tal, i Sí, que a més va servir per al despertar aquest, eh? Sí, i fins i tot t'he de dir a tu com a valenciana, m'entendràs, que el dia que una senyora li va dir al meu pare un moment que me vull llevar les calces, Calces, sí. ens vam quedar tots garrativats a la sabateria i vam veure que eren les mitges. No? Això ens ha portat moltes dones valencianes, eh? No Sí. porta calces. I- Ara i l'estiu, tothom, la gent diu, sí. perquè les calces a València són les mitges. Exactament. veritat. Però és veritat que per mi la sabateria va ser a la plaça Virrei Amat una mesura de veure el món passar. Jo vaig veure càrregues dels grisos, amb gent manifestant-se dient que volia que la plaça es digués Joan Salvat Papaseit, per exemple. Recordo una època, jo era nen, hosti, veies passar la vida bastant per allà, t'entrava la vida, jo feia, ja com a interessat, m'apuntava la gent que parlava castellà, la gent que parlava català, tothom parlava castellà, tots els meus amics eren a Nou Barris, parlàvem castellà, però de seguida molta gent canviava, no? Després, tots els representants, uns eren valencians, els altres eren mallorquins, perquè les sabates ha tingut molt en terres de parla catalana, no? Molts fabricants. Llavors tu senties a parlar amb uns accents extraordinaris, no? Sí, d'Elx moltíssims. D'Elx, sí, moltíssim, no? I després també d'Inca, de Llucmajor, sabata d'home, mallorquina, sabata dona, valenciana. I tu dius, hòstia, però això era un laboratori lingüístic, no? Jo estava allà veient passar la vida, però en el fons suposo que vaig decebre una mica els pares per no continuar fent de senyor Esteve, o de Ramonet, de fill de senyor Esteve, perquè jo el que volia era sortir al carrer. Estàs segur? Ara la teva mare, quan et veu per la tele o quan No, veus una novel·la... està encantada. Ara està encantada, però jo sé que a ella li hauria encantat, com puc entendre que qualsevol comerciant, si té un negoci i tot plegat, li hauria encantat que jo l'hagués continuat. No? Això està clar, però passat el trauma, diguem, jo crec que estem tots en pau. No fa falta que tanquis amb clau cada porta. Som un àgil i experimentat acròbata. No fa falta... I si el poema visual d'en Joan Brossa és gran i majestuós, la part alta del barri compta amb altres llocs grans i imponents. Un n'és el velòdrom amb una capacitat per uns 3.800 espectadors. Va ser construït a principis dels anys 80. És la seu de la Federació Catalana de Ciclisme i als Jocs Olímpics del 92 fou escollit per fer les competicions de ciclisme en pista. I just al costat s'hi troba el jardí més antic que es conserva a tota la ciutat, el Parc del Laberint d'Horta. D'estil neoclàssic es va començar el 1794 en una finca dels marquesos d'Alfarràs. Un lloc ideal per perdre's i un dels racons d'Horta preferits del Màrius. Màrius, vols dir que trobarem Sí. el lloc on vols portar-me? Tingues fe, Mabel. Veus per aquí que hi ha com un foradet? Sí. Doncs jo crec que aquí trobaràs alguna solució, ja veuràs. Fixa't. Ah, molt bé. Això és el centre, no? És al centre, la qual cosa vol dir que no és la sortida encara, Però Hem arribat al centre, ja Però està ja bé. veurem com hi eixim d'ací, eh? Això és Ja, bo. exacte. Quantes voltes has vingut al parc en Quic? Moltes, i en èpoques molt diverses. T'he de dir que hi havia vingut amb noinetes, amb colla... Clar, és diferent. Hi ha vegades que t'interessa no sortir. Val, Saps? I llavors perdre't i tot això. No, havia vingut molt i havia vingut amb els meus fills també de petits, que és un d'aquests llocs en el qual llavors són ells que es perden, saps? Que boixa, no? No es troben. Exacte, sí, però és un lloc magnífic. Vols que anem al centre? Sí. A què fa olor la teva Barcelona, Màrius? La meva fa olor a mullat, fa olor a pluja, perquè no és una ciutat on plogui molt i quan plovia, me'n recordo, a Virrei Amat i tot això, pujava com una mena de sensació estranya, perquè jo som molt urbanites i tot era asfalt, i de sobte hi havia això, aquest verd que ens envolta ara, que quan es remulla fa una olor especial, olor a pluja, sí. Quin sos el teu? Home, depèn. Hi ha sons molt
carregosos, la veritat. Jo, si li hagués de posar algun, per exemple, a altres èpoques no, però ara li posaria de rumba. El so de rumba, que té un bon tràfic i que ara, últimament, sona molt, potser perquè tinc una filla adolescent i a casa ara sona molta rumba, em seria un molt bon so. Màrius, digue'm 3 coses que podríem fer junts o separats aquí a Laberint d'Horta. Aquí tu i jo. 3 coses i no poden ser la mateixa i junts. No sé, tu vas dient. A veure, primer, junts, aquí, ens podríem perdre. Junts, també, podríem retrobar-nos, que és molt millor que perdre'ns, no? I separats, podríem meditar per recordar aquell dia que ens vam perdre i ens vam retrobar. És molt maco, això. Ets de ciutat, estimes Barcelona, el barri on vius, però llocs com aquest Laberint d'Horta, fa més suportable la vida de l'urbanita? De fet, llocs com aquest fan la vida de l'urbanita. És a dir, l'urbanita només s'explica si té parcs. La civilització vol dir asfalt i terra, diguem. Un neorural no apreciaria aquest laberint, perquè per ell seria la natura, no? Dins d'una ciutat el contrast és major i, home, realment un lloc tan espectacular com tot aquest parc del laberint és difícil de trobar a Barcelona, però tenir-lo a Horta representa que puguis venir-hi a respirar. De tota manera, visca l'asfalt, Jo continuo sent rata de claveguera urbana, I de tant en tant, mira, vinc per aquí, però fixa't que l'herba està retallada, tenim bancs per seure, és meravellós. En fa 50 aquest any. Sí. Jo no sé si fas ja un balanç de la teva vida o no, quan fas una edat com tan rodona. I tu quin en faries? No soc molt de fer balanços, però soc bastant de viure el dia, no? Però, home, sí, 50, posar el 5 davant i tot això, jo que soc del 63, ja és com dir, Déu-n'hi-do. Si t'hagués de fer un titular, allò, que fem a vegades ens agrada, diria, mira, fem-la a l'anglesa. La meva vida fins ara ha sigut 50-50. Vol dir que els primers 50 ja estan complerts, ara anem a per als segons i a veure com ve, però no sóc de fer plans ni balanços, no m'agrada la solemnitat, m'agrada que després del dilluns vingui el dimarts, després el dimecres i així anar fent, saps? I els propers 50 que jo crec que es faràs? Visca! T'agradaria fer-los i viure-los en aquesta ciutat? Sí, els que siguin o els que hagin de ser, vaja, jo, almenys si m'he de regir per l'experiència dels primers 50, cada vegada que he viscut fora o que hi ha hagut la possibilitat, quan ho he sospesat i pensat, no, jo és que enlloc estaràs millor que Barcelona i encara diria més, que dirien Dipont i Dipont, enlloc estaràs millor que Horta. Benvinguts al llarg viatge. I fins aquí el camí particular del Màrius Serra per Horta. Una passejada on hem descobert els racons i la història d'un barri amb encant. Un clar exemple del que pot fer un barri per un veí i un veí pel seu barri. Estimació, respecte i molta complicitat. Això és el que el Màrius ens ha transmès parlant d'Horta. Senyores i senyors, petits i grans, benvinguts al llarg viatge.